Soc en Josep Pla Jovany, de Sant Cebrià de Vallalta i de Cal Estrany. Aquí, bàsicament, fem maduixes. També fem una mica de verdures, mongeta, pèsol... Fer maduixes, si no fóssim una mica romàntics, ja no en faríem, perquè és un cultiu molt complex. Els pocs pagesos que quedem, estem tots enganxats per terra per les mateixes arrels. I amb les arrels ens abracem i ens ajudem tant com podem. El consumidor ha de saber que la maduixa del Maresme és natura pura. El moment que surt bé és un producte únic. Com abans arriba a les cases, millor. I crec que és el nostre èxit, aquest. Ara mateix hi ha una xarxa de distribució molt bona que fa que aquest producte arribi molt ràpid a casa de la gent.